us explicaré bé, no m'allargaré gaire, només... Ja, adéu. Només em toca explicar-vos una mica. Em toca explicar-vos una mica la feina que estem fent per poder fer la moció de censura i poder-nos presentar com a alternativa. Des de la CUP, el que tenim clar és que quan el 2015 es van fer les eleccions i el 2015 se'ns va fer les eleccions i vam rebre, el que vam rebre va ser doncs, perquè se'ns va votar perquè es creia que nosaltres podríem millorar, es creia que nosaltres podríem oferir una sèrie de millores per la ciutat. No? I arribat a aquest punt, nosaltres, doncs, des de la moció de confiança que va fer el govern de Pellicer, ens hem presentat doncs, com a alternativa. Sempre hem dit que tenim un Equador al carrer i un altre a la institució. El carrer que estem venint i és el que estem fent avui, per exemple, són aquestes xerrades que estem fent des de maig, i justament el que volem fer aquí és explicar-vos una mica la nostra visió, el que hem anat fent durant tota aquesta estona, però també una mica de feedback i que vosaltres després ens pugueu oferir també les crítiques, la vostra visió i les vostres. Llavors també a partir d'aquí doncs, començar a treballar amb entitats, associacions, aquest tipus de col·laboració. Per altra banda també hi ha la part de la institució. La institució és el que tenim avui en dia, estem treballant amb totes les altres formacions polítiques i creiem que podem fer aquesta moció de confiança d'aquí 6 mesos per poder fer govern. I fent això som totalment conscients que això ens obliga a pactar amb formacions que hem estat denunciant durant temps d'aquestes pràctiques que ara comentava també la Marta. Per això també volem deixar molt clar que aquest govern que ens estem oferint, que ens oferim nosaltres mateixes, és justament un govern de concentració, no un govern del camp, perquè com els han anat explicant les altres companyes. Llavors bé, el que estem fent ara mateix a la institució justament és treballar amb més vista, perquè per qüestions de temps doncs, del que se'ns obliga en 6 mesos, i finalment el que sí que podem comentar és